El Club Natació Olot està presentant oficialment aquest migdia el model de finançament que seguirà per remodelar les instal·lacions, en un acte que compta amb la presència del secretari general de l'Esport, Gerard Figueres. La Junta del Club ha anunciat un finançament amb importants millores que beneficiaran directament els socis. A les instal·lacions del Club Natació Olot es troba la nostra companya Marc Camps. Marc, quan vulguis. Avui és un dia important per al Club Natació Olot. Ara mateix, justament ara, s'està presentant el projecte de finançament de les obres del club. Totes les parts implicades hi són ara mateix presents. Hi ha tant representants del club com representants del Banc BBVA com de l'Institut Català de Finances. També el director general d'Esports. Recordem que aquest projecte s'havia de dur a terme el 2012, però que no es va poder portar a terme. Un dels canvis respecte al projecte inicial és que els socis no hauran de fer front a la derrama inicial. El que sí que hauran de contribuir-hi els socis és que hauran de pagar 3,70 més cada mes mentre durin les obres. Que els socis no haurem de pagar derrama. O sigui, aquella derrama que vàrem anunciar en el seu moment, en el 2012, i que segons el nombre de socis titulars adherits de cada carnet anava dels 395 euros fins als 650, no l'haurem de pagar, no hi haurà derrama. Evidentment que serà necessari, com ja es deia també el 2012, que els socis aportem una quota especial, que en diríem una quota per obres, de 370 euros mensuals per soci, que aquesta quota tindrà vigència en principi mentre duri la devolució del crèdit.